Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra G. Una guineu grisa guaita amagada a la garriga. És una guineu molt golafra i vol engolir-se una gallina grossa i una oca que tingui bon gust. Sent el rugit d'algun tigre amb molta gana. Fuig de la granja. Només és un gall galant que vol aprendre a tocar la guitarra. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra G? Garriga, Garriga, golafre, golafre, gallina, gallina, engolir, engolir, galant. galant. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra G. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!